m'he estimat molt la vida. No com a plenitud, cosa total, sinó, posem per cas, com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa. Oh, i aquest rabanet, aquell all tendre. Què dieu d'aquest lluç? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així, la vida. Aquest got d'aigua, una jove que passa pel carrer, aquest verd, aquest pètal, allò. Una parella que s'agafa les mans i es mira els ulls. I tot amb el seu nom petit, sempre en minúscula. Com passerell, aquell melic, com la primera dent d'un infant.